Són més de 66.000 els processos judicials del franquisme que entre l'any 1938 i l'any 1978 anul·la la llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme. Avui el que farem és lliurar el primer document que acredita aquesta reparació. El Josep Maria va ser citat el 22 de juliol del 1975 pel jutjat militar de Barcelona i en el mateix acte va ser detingut i empresonat. Va ser acusat d'injúries o ofensa clara o encubierta a l'exèrcit espanyol per al paràgraf d'un reportatge que es deia Vida eròtica subterrània, publicat al diari Telexpress el 7 de juny del 1975. Aquesta llei el que ha servit és per no tornar la dignitat a les persones que van ser objecte d'aquests procediments, perquè mai havien perdut la dignitat, sinó per donar un reconeixement públic, un reconeixement del Parlament de Catalunya, del Govern de Catalunya, de les principals institucions de Catalunya, a totes aquestes persones que injustament van patir judicis per fets que tenien a veure amb les llibertats i amb els drets.